Doncs bé, aquí estic. Esther Rescollida, presidenta de la Cambra de Comerç de Tarragona. Serà que malament no ho he fet. El sofà, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Bé, jo ho entenc, eh? Perquè cal una figura com la meva, al mando d'una institució com la Cambra, i batallar davant d'una ciutadania que està morta, adormida, impassible. Ho vaig dir l'any passat, eh? Ho segueixo pensant. Tarragona està deixada, abandonada, no creix. Veus Reus i Reus està creixent. Tarragona cada dia més envellida i anem fent. I la gent no s'hi muta, i la gent no protesta, i la gent no diu res, fins que, bueno, o hi hauria d'haver una revolució, com els francesos, que van començar a guillotinar els polítics. No fan la seva feina els polítics. Jo ho sento molt, però no els aprovo, no els hi dono un aprovat. Si sóc una mica dràstica, sempre me diuen que no em mossego la llengua, però és que ja tinc una edat que puc dir el que penso. Bé, ara amb el nou govern a veure si canvia la cosa, perquè amb el govern anterior, hosti tu, era com donar-se cops de cap contra una paret. I sí, comercialment, Reus, ens passa la mà per la cara i encara ens deixa tontos. Però nosaltres no fem res, i on ho fem? I és que el petit comerç, el comerç local i de proximitat, s'està extingint. En molts països d'Europa ja no hi trobes. I no ens queixem, que ho provoquem nosaltres, la ciutadania. Bé que ens agraden els centres comercials, amb la climatització, poder fer un mos, un beure, passejar, eh? Als centres de la ciutat ja no hi trobes ni un bolso. Mira, l'altre dia ho deia en un programa d'aquesta casa. Hem estat amb la meva filla que ha vingut, hem estat buscant bolsos. Ara et costa trobar un bolso a Tarragona. Com no te'n vagis al Corte Inglés. Abans hi havia un munt de botiguetes amb bolsos. Després està l'internet, que ho està matant tot. És una agonia. La compra online ens fa borregos. Comprar fins i tot el que tenim sota de casa. Tot per no bellugar el cul, eh? Doncs pues així ens va. I després, una altra cosa, aquesta ciutat que no obre els diumenges. I els creueristes, que vaguen sense poder fer res. On s'ha vist, això? Fins que Tarragona no sigui municipi turístic i obrim els diumenges, no ens en sortirem. Mira la Roca Village, eh? Busos des de Barcelona i 4 milions de visites. Home, doncs això ho podríem tenir aquí, però suposen el Hard Rock. És que no ho entenc. Mira tu quin pol d'atracció que tindríem. Pues no. Entre que no actuem, deixem passar oportunitats. És que som tontos. A Tarragona som tontos. Tarragona, ciutat dormida. Despertem, cony!